Durant el confinament del Covid-19, Càritas no ha tancat i ha estat més activa que mai per estar al costat de les persones més vulnerables i gestionant l'augment de sol·licituds d'ajudes que hem estat rebent, tant materials, com poden ser aliments o sol·licituds de pagament de lloguers, com d'acolliment i acompanyament. I ens hem hagut d'adaptar a les circumstàncies i a les possibilitats de cada moment. A la nostra diòcesi, l'increment de sol·licituds mitjà ha estat d'un 25%, més elevada als municipis de la costa, cap a un 30%, i inferior d'un 10-15% en els municipis més petits o de l'interior. Hem vist com a mesura que transcorria el temps de confinament, cada vegada més persones quedaven totalment exposades a situacions de vulnerabilitat. Per aquest motiu, Càritas va prioritzar les accions que havien de prendre per gestionar amb èxit el nombre creixent de sol·licituds, mantenint sempre les mesures de protecció i seguretat que establien les autoritats sanitàries, com era l'ús dels EPIs, el mantenir les distàncies o les mesures d'higiene. En aquest sentit, us voldria ara comentar les principals accions que hem pres des de l'inici del Covid. En primer lloc, i no és per ordre d'importància, voldria comentar-vos el servei de distribució d'aliments. Un total de 62 punts ha atès durant aquest període de confinament a 3.935 famílies, entregant entregant aliments i productes d'higiene. Cal destacar que l'any passat, en el mateix període, es van atendre 2.642 famílies. Això vol dir un increment del 49%, 1.300 famílies més durant aquests mesos. En algunes poblacions, i amb l'objectiu de ser més eficients, hem començat a repartir les targetes moneders, de forma que les famílies podien anar a uns supermercats determinats i triar els aliments que consideraven més adients per la seva dieta o pels seus gustos, i molt especialment poder triar aliments frescos. En total, i com a xifra que us pot ajudar a fer una idea del volum que hem repartit, han estat 300.000 quilos entre aliments i productes de neteja. Una altra activitat que hem continuat ha estat el menjador social i l'esmorzar i caliu de Tarragona, que han repartit un mitjà de 361 àpats en carmanyoles i bosses, atenent principalment a persones sense sostre, però també a d'altres. El col·lectiu que més ha patit aquesta situació extrema que hem viscut ha estat la gent gran. I Càritas hi ha estat molt present, acompanyant-los en el seu dia a dia i alhora que els donaven suport emocional. Des del primer moment vam veure la possibilitat de canviar les visites presencials a domicili que s'estaven fent per un acompanyament telefònic. El projecte Bon Dia, que és un projecte que ja es fa des de sempre amb trucades telefòniques, s'ha mantingut tal qual. Però, en canvi, el programa Ara al teu costat, que era acompanyament domiciliari, s'ha hagut de transformar en un acompanyament telefònic i fins i tot de videotrucades amb la gent gran, augmentant la seva freqüència. Hem arribat a fer sessions de 2 o 3 vegades a la setmana i fins i tot diàriament, quan així se'n detectava la necessitat. En els darrers mesos ja havien augmentat el nombre de gent gran que aquí estàvem fent acompanyament, perquè s'havia augmentat la zona d'actuació, no només per la pandèmia, sinó per accions addicionals que s'estaven fent, ja teníem més gent gran. Però durant la pandèmia, 10 persones ens van demanar que els acompanyéssim arrel del patiment que estaven vivint durant aquests mesos de confinament. Per tenir una xifra, confirmem que durant el període de confinament
s'ha acompanyat a 173 persones grans i durant el mateix període de l'any passat van ser 95. Hi ha un augment en el nombre de persones, però també hi ha un augment en la freqüència, en més dedicació. El servei d'acollida de les càritas parroquials es va mantenir telefònicament en moltes càritas, no en totes, però sí en moltes. Vam aconseguir que els professionals del servei de migració poguessin continuar amb totes les acollides que tenien programades telefònicament, però no es va cancel·lar cap. I també vam poder atendre noves demandes que van arribar a través del teletreball. Per tenir una xifra direm que durant aquest període s'han atès 270 persones, 100 més que el mateix període de l'any passat. Com ja sabeu, Càritas Diocesana de Tarragona disposa de pisos compartits per a joves immigrants sense un referent familiar i també té pisos familiars per a persones que es troben en un procés de recuperació econòmica. Doncs durant aquest període de confinament hem pogut continuar amb l'acompanyament tant presencial, que ha estat molt important, com virtual, que han fet les tècniques del departament, i així ajudar-los a sobrepassar aquest període que ha estat dur per ells i també aprofitar per continuar preparant el material didàctic que els joves tenien previst per a aquests períodes. Els temps econòmics han estat difícils i a nivell de feina tots sabem que s'està patint molt, però tot i així el programa d'orientació i inserció sociolaboral ha aconseguit unes xifres que trobo que són importants perquè ha fet 31 insercions laborals, principalment dins del sector sociosanitari o en residències, cuidant a malalts. Però alhora també ha aconseguit 25 nous contactes d'empreses, han mantingut 50 entrevistes sociolaborals telefòniques i han realitzat 704 intermediacions laborals. Un dels programes que ha patit, perquè eren presencials, han estat els programes formatius grupals, tant d'adults com d'infants. Però al passar les setmanes vam començar a dissenyar un nou programa telemàtic de cursos només per adults en aquest cas, però tant els d'alfabetització com els laborals, garantint el número d'hores que eren necessàries per obtenir la certificació corresponent. Així, 33 persones han pogut continuar els cursos de llengua online i 20 persones han acabat els cursos d'auxiliars de la llar. Per últim, mencionar l'acompanyament terapèutic que realitza les persones que viuen determinades realitats amb angoixa. Hem pogut continuar amb aquest acompanyament a 12 persones, de les quals 4 persones ens van incorporar durant aquest període de pandèmia arrel de l'angoixa que patien. Aquests han estat els programes principals que hem mantingut, però no tots han pogut tenir continuïtat, com per exemple els tallers de memòria de la gent gran o els cursos d'infants, com ja hem mencionat. Tot i així, hem pogut aprofitar recursos de serveis aturats, com ara Filigrana, que ha tancat totes les seves botigues, i hem reorientat la seva activitat confeccionant mascaretes de roba. Podeu veure, doncs, que la feina feta ha estat important. I això tenint en compte que el nombre de voluntaris ha minvat quasi bé a la meitat. Normalment perquè molts voluntaris eren voluntaris de risc, bé per l'edat o bé per les seves malalties, per la seva salut. Durant aquest període, en els programes hi van participar un total de 648 voluntaris i 40 professionals. És cert, i estem molt agraïts, que hem rebut molts oferiments de moltes persones que no col·laboraven amb nosaltres, perquè la societat, com ha dit el vídeo, ha estat molt implicada i molt sensible als moments que hem viscut, i 150 persones es van oferir
però el confinament dificultava el procés que necessitem per poder formar un voluntariat i no hem pogut llavors acceptar voluntaris com a tal, però sí que d'aquests 150, 60 han pogut col·laborar amb accions més o menys concretes o puntuals. Confiem que ara, en aquesta època de postconfinament, els podem trucar i animar a que col·laborin d'una forma més continuada. La ràpida adaptació al nou entorn i el treball en equip ha estat la clau per donar continuïtat a la majoria dels programes que ara us he comentat. El teletreball, les trucades telefòniques i les videotrucades han substituït la nostra manera habitual de treballar, però han permès mantenir vius la majoria dels programes, o almenys els més importants durant aquest període excepcional. I tots ens hi hem adaptat de forma molt satisfactòria. I quan parlo d'adaptació al nou entorn, no hem de pensar només en els voluntaris i tècnics, tot i ser el motor d'aquest procés de canvi. Sense ells, res no seria possible. Però també voldria agrair la flexibilitat i l'entusiasme de la gent gran a l'acceptar el telèfon i la videotrucada com a nova eina de contacte, que no és fàcil per la gent gran. També agrair la tenacitat dels professors que han adaptat els seus programes educatius a les noves plataformes online. I també hem de recordar que els alumnes immigrants han hagut d'aprendre a gestionar una autonomia que per ells era nova per cursar des del seu mòbil els cursos tant de català com de castellà. Però tot no ha estat teletreball ni videotrucades. Molts voluntaris i molts tècnics contractats han estat presents en els serveis de la distribució d'aliments, per exemple, o en els menjadors socials. Han compartit riscos, preparant caixes, lots i carmanyoles per continuar ajudant els qui més ho necessiten. Aprofito també aquest moment per agrair, tal com el vídeo ja ha explicat, tantes donacions rebudes d'establiments, d'hostaleria, de supermercat, de pagesos, de productors, proveïdors de llets, múltiples aportacions. Ara que ja hem entrat en la fase del postconfinament, continuem molt actius en projectes específics. En aquesta línia, Càritas Diocesana de Tarragona ha creat el Fons Diocesà Covid-19, destinant més de 110.000 euros per cobrir les necessitats bàsiques de les persones més vulnerables. No només parlem d'aliments, sinó també d'ajuts econòmics per a pagar les quotes de lloguer i de subministraments. Aquest tipus d'ajuts són cada vegada més sol·licitats i creiem que són imprescindibles per a garantir el dret a l'habitatge.